Més tila, papà. No, gràcies. La tila presa amb intemperància també pot ser un vici, Marcela. Sí, és veritat. Un es pot tornar tilòmano. No vol fer la migdiada avui? La vida ja ho és, una gran migdiada trista que ens prepara per la gran dormida. Un altre cop queixant-te, Tomàs. És que no tens una família, i no ho dic per alabar-nos, que et porten palmes. Sí, tinc una dona moral, perquè tu ets una dona moral, Gertrudis, i un fill amb idees pròpies. Naturalista. I determinista, mare. I una filla reflexiva i espontània. I un ego propi ple de seny. Sí, molts s'hi conformarien. Què vols que hi faci jo si vaig adoptar la filosofia pessimista? Que la tressi ara per 4 satisfaccions domèstiques i em posi a tocar les castanyoles? I no és una satisfacció ser catedràtic d'una ciutat important? Important potser sí, però ensopida... Ensopida, dius? Tenim monuments antics meravellosos, unes muralles... Que no ens deixen ni respirar. Cada dijous, la banda del regiment de Pamplona toca música clàssica al quiosc modernista. Sí, la matxitxa... Doncs clar, la matxitxa clàssica. I les reunions a casa de la marquesa? Ai, però si no hi anem mai. Perquè nosaltres no som mundanals. Jo, a la teva edat, només havia vist el món des dels llibres. I jo que l'he vist et puc dir que és un caos, un manicomi, un centre de corrupció. Cap interès. Doncs jo vull anar a Barcelona. La tieta Júlia em va prometre que quan vingués a passar uns dies aquí, després em portaria amb ella a Barcelona. La tia Júlia ha de venir? No t'alarmis, Plini. La Júlia és una senyora com cal. Ètica, moral, coneixements, llengües vives... No és que la tingui molt tractada, però sent la dona del meu germà, publicista i autor dramàtic, ha de ser per força una senyora molt correcta. Jo no la deixaria venir. Les dones són elements patògenos. Jo tampoc no les puc sofrir. A tu et sofreixo perquè ets menys dona que les altres. Vaja. Ja no es pot ser menys dona que tu, una mica més i ja no en series. Bé, deixem estar les coses ínfimes. Què tindrem avui per la lectura dels dissabtes? Els de sempre. Don Sever, el catedràtic de retòrica, per llegir-nos la seva obra magna en 2 volums de 600 pàgines sobre la catalogació de les metonímies. Sencera? No, avui només un centenar de planes. I don Gomercín, que ens farà conèixer uns documents inèdits que ha trobat, i el canonge magistral, que ens llegirà el seu fullet sobre com combatre les passions. Ah, i el doctor Dalmau. Aquest ja saps a què ve. Doncs per mi que es quedi a casa seva, perquè ja els he dit que no el vull. Com s'entén, això? Un home a la plenitud de la jovenesa. 40 anys tan ben portats, un cap tan clar. Oh, i doctor, però no dels de curar malalts, no, dels de laboratori. De quin pa fa rosegons, tu? No em faig rosegons, però no el vull. És lleig. Quines coses d'admirar. No m'agrada. Ja t'agradarà quan t'hi casis. El físic s'acaba amb els anys. La moral, l'ètica i els coneixements, no. Que et penses que m'agradava el teu pare quan m'hi vaig casar? Ni gota, Marcela, ni gota. Si me l'hagués mirat com a home, encara seria soltera. Però al fons de la seva figura esquifida i mal proporcionada hi vaig saber veure el savi, l'esperit serè i reposat. Ell
A mi em va passar el mateix amb la teva mare. Més pensadora que guapa. Home, potser exageres una mica. No, de guapa no n'abusava, Gertrudis. Doncs jo vull un home guapo. Un ninot, vols dir? Un home. Que en saps tu de la raça humana? No veus que si no fos que t'han fet estudiar encara series analfabeta? Ai, vinga, nois. Sí, més que analfabeta. Antropomorfa. Només saps parlar de l'amor i d'aquestes bestieses. De l'amor? En dius bestieses? Sí, ens fa igual que les bèsties. Home, no tant, Plini, no tant. Ja hi ha fines, però no tant. Tot i que hi ha autors que ho afirmen. Deuen ser uns iaios. No tots. Schopenhauer, per exemple, saps com defineix l'amor? Ni ganes. Nena. Doncs Schopenhauer diu que l'amor és un engany per a la reproducció de l'espècie. Doncs jo no en vull saber res de les reproduccions. Vull un home guapo. Digui-li-ho de part meva. El senyor Schopenhauer. Veig que discuteixen. Me n'alegro perquè de la discussió en surt la llum. Bona tarda, doctor Dalmau. Doncs sí, parlàvem de l'amor. Un tema passat de moda, però tema al capdavall. Segui. Segons Hecker, l'amor és un excés de nutrició. Això em tranquil·litza. L'amor és energia. Com més nutrició, més energia. Ergo, com més aliments, més amor. Quan la voluntat batipa és quan els homes es declaren i van a parar al matrimoni. Quina cosa més curiosa. Ei, més funesta. Avui ja sabem que el cor només és una víscera, un motor, un distribuïdor, una bomba. Enamorar-se no és una malaltia del cor, sinó del cervell. Un desequilibri entre les vibracions centrífugues i les centrípetes. Ergo, poseu a dieta un animal enamorat i es curarà. He pensat que al meu temps, per curar-nos, ens havíem de casar. Encara és un bon remei? Bé, vostès ja saben que és per això que vinc aquí. Mentre la societat no canviï, és necessari formar una família, o, per dir-ho així, suportar-la. Digui-m'ho a mi. Una família poc nombrosa, és clar, perquè només les espècies inferiors es reprodueixen molt. Jo tindré 2 fills i prou, un de cada sexe. Com nosaltres. I som ben feliços. En Tomàs amb la seva càtedra, en Plini al laboratori, i jo escrivint a les revistes. Aquí no estem mai tristos. Jo sí. És un sentiment d'escola filosòfica, no li faci cas. I la Marcel·la, quina és la seva escola? L'hem educada en l'amor a la ciència, l'experimentació i l'anàlisi. Però és molt jove i encara es fa il·lusions de la vida. Oh, estigui tranquil·la, les hi faré passant 2 dies. Només li agrada lluir. Aquest atavisme el resoldré aviat. Però, doctor, li agradaria tant festejar una mica. Ho sento, no la podré complaure. No tinc temps per a aquestes coses. Per això els vaig demanar que vostès mateixos li fessin saber les meves intencions. Sí, ja n'hi hem parlat. Li hem plantejat el problema. I ella? Moralment, vostè li agrada, doctor. El respecta, l'admira. Però... Però què? Físicament... Ho comprenc. Em troba lleig. Diguem que poc harmoniós d'estructura. La bellesa exterior és un miratge, un enlluernament de les dones, una ficció del nervi òptic. Naturalment. Jo la compensaré a posteriori. Així que acabi el darrer tomo del meu estudi sobre les cèl·lules nervioses. El primer exemplar serà el meu regal de bodes. L'anell que ens unirà per sempre com a companys i col·legues. Amic meu, quin honor. Hola. Enric, tu per aquí? Sí, miri, per aquí. Com anem, doña Gertrudis? Ai. I vostè, don Tomàs? Fisiològicament, molt bé. Ara, psicològicament, com sempre. No l'entenc, però me n'alegro. Enric, et presento el doctor Dalmau.
l'Enric, el fill d'un gran amic meu. Una gran figura. El pare, vull dir, no... Vostè es dedica a alguna ciència? A la ciència de guanyar-me la vida. Venc automòbil, senyor meu. En necessita algun? Jo no sóc nòmada, jove. Nòmada? Aquesta paraula és nova. Quan era deixeble seu, vostè no me la va ensenyar, don Tomàs. Va ser deixeble de vostè? Una casualitat, doctor Dalmau. No va servir per res. Encara és un ignorant de cap a peus. En segons què? Sé coses que no s'aprenen als llibres. Home, explica'ns en la teoria. No és teoria, sinó pràctica. Res de telescopis ni microscopis. A les coses massa grans ni m'hi acosto. Les massa petites les desdenyo. Les estrelles les miro de lluny. Les dones de prop. I si són guapes, encara de més a prop. I em va molt bé. Enric, ets un poc a solta. Deixa'l dir. M'interessa aquest noi. M'agradaria prendre-li les mides del crani. Pertany a una família que encara no tinc classificada. A la família Reventós. A la família dels futuristes arbitraris. Ja ho veu, doctor Dalmau, aquest noi de llibres no n'escriurà gaires. Només es reproduirà. I si tot em surt bé, algú que jo sé tindrà molts nets. Vingui, doctor Dalmau. Mentre esperem els altres, li ensenyaré una col·lecció de revistes com no n'hi ha cap ni a Barcelona. Oh, jo m'hi emborratxo amb les revistes. Doncs n'hi ha tot un celler. Gràcies a Déu que som fora. Marcela, No cridis, que ens sentiran. no tinguis por. Quan els agafa la ceba dels papers es tornen sords. Marcela, et vinc a raptar. Anem-nos-en a qualsevol lloc on no sàpiguen llegir. És molt fàcil dir-ho. I com? En cotxe a 200 per hora o nedant en globus, com sigui, però de pressa. Però ja saps la intenció que tenen, casar-me amb el doctor Dalmau. Au, vinga, amb aquell savi de secar, que es casi amb una granota si vol fer estudis elèctrics. I jo què hi he de fer? No casar-t'hi i prou. Però tampoc no podré casar-me amb tu, no em donaran el seu permís. Esclar que sí. I si no ens deixessin casar, calo foc a la biblioteca i només et salvo tot l'incendi. Ai, Enric, però què dius? Però no caldrà. Tindré diners, saps? A cops de puny, empentes, a mossegades, com sigui, però en tindré. Aleshores, et vindré a demanar. I com que els diners fan córrer fins i tot els savis, ens deixaran casar, no tinguis por. Tu digue'm que m'estimaràs sempre i junts trencarem el cor de la ciència. Ja ho saps que sí. Jo crec en els diners, però també crec en el cor. I si no hi cregués, tu m'hi faries creure. Déu vos guard. Encara no hi ha ningú? Nosaltres sí que hi som. Vostè ha vingut a llegir, jove? Jo? Si és així, no passi pena perquè jo sóc l'oient. L'oient? Sí, els altres no escolten mai. Jo sóc l'únic que no s'adorm quan els altres llegeixen. Veu el cul d'aquella butaca? Doncs és el motllo pastat del meu. Fa 10 anys que hi sec escoltant les seves lectures, perquè algú ha d'escoltar-los, no creu? Vostè deu tenir molta resistència. No t'ho pots imaginar. No, no és resistència, no, sinó una mena de vici. Els vicis, en general, són cars. En canvi, aquest és gratis i em dóna llustre. Amb el seu permís seuré, que em sembla que ja ve. Horaci deia, i m'hi sostinc, gemmes, màrmor, ébor, tàbeles, etc, etc. Estímuls clàssics com a poetes, però com a filòsof no els admeto. Jo sóc més partidari dels pares de l'Església. Jo dels avis de la ciència. Ah, paraules. Fets. La ciència són fets. Fets concrets i reconcrets. No és del meu parer, senyor Pasqual? Sí. Molt bé, molt bé. Molt bé, què? Que la ciència hagi mort els poetes. Ja ho pot ben dir. La poesia, la metafísica i les religions són mortes. Que Déu les hagi perdonat. Nego! Són vives. I si se'n volen convèncer, només cal llegir les meves conferències sobre... Esplèndid, esplèndid, molt bé, molt bé. Ara? Molt bé. Proves són proves. Un altre dia, senyor Canonge. Avui ja tenim programa. Seguin i començarem. Saludo els col·legues i les senyores. Segui, don Gomercín. Anàvem a començar.
I dispensin, senyors, si troben la sessió d'avui massa amena. La dedicarem a la pobra literatura. Temps perdut. La literatura és un focus de microbis morals. No tant, noi. Em sembla que tu pateixes mania de persecució micròbica. El microbi existeix per tot, sàpiga-ho. Els llavis de les dones més atractives, a la mà de l'amic, els cabells de les criatures innocents. I els bitllets de banc? Plens d'estreptococos. El microbi de la misèria. Que Déu me n'enviï una pesta de microbis de 1000. T'agradi o no, el futur és del bacteriòleg. Del neuròleg. Comencem pel cervell i aleshores, seguint el mètode experimental... Permeti'm, però distingo. Vostè fa distinguos, perquè en ciutats com aquesta, tan obscurantistes, encara es viu a les palpentes. Jo també distingo. Aquí s'estudia, es penetra... Calma, senyors, calma. Això no és un simpòsium. Obro la sessió prevista al programa. Qui comença avui? Vostè, d'en Gomercín. Doncs els llegiré un document que jo atribueixo al segle XIV. Molt bé, molt bé. L'he trobat en unes golfes gòtiques i és una joia de 400 pàgines. Quantes? Del qual document les rates n'han destruït més de 300. Serà malament per tan poc. El document diu... A on se fa memòria, com avui, a l'hora de vespres, entri per la gran nau. Gertrudis! Júlia! Com és que no ens has avisat? Què tal, Tomàs? Tirant, només tirant. Psicològicament... Oh, i tu, Marcela? Molt bé, tieta. Ai, quina alegria veure't. Estàs feta tota una polla. I tu, Plini? Com sempre. Perdonin un moment, senyors. Els presento la meva cunyada, doña Júlia. Però no pateixin, és dona d'un autor dramàtic i sap què vol dir escoltar una lectura. Ai, ja veig que no m'esperàveu, Gertrudis, però ahir al vespre la modista em va portar uns vestits que em devia des de feia una eternitat. I tu ja saps com ens esclavitzen les modistes. I vaig decidir venir avui mateix. Però seguin, no facin compliments. Gràcies. Ai, quina llum i quina glòria de verdor els envolta. No entenc com tenint aquests paisatges tan a prop i cames poden estar tancats aquí dins. Tu, Plini, hauries de ser ara mateix sota un arbre amb la teva nòvia. Jo no perdo el temps amb aquestes coses. Si t'agrada la llibertat, em sembla molt bé. No hi ha res com la llibertat. Ai, senyors, viure a Barcelona és tan ofegador. Acabo d'arribar, ja tinc ganes de fer bogeries. Ja respiro millor l'aire del camp. Perdoni, senyora, això no és el camp. Però el tenen a tocar. És una ciutat i sensible al plaer de la lectura. Ara mateix jo estava... Llegint poemes, ho endevino. Vols que t'ensenyi la teva habitació, Júlia? Ni parlar-ne, els versos són... Sempre li ho dic al meu marit, deixa't estar de prosa. La gràcia del teatre és que s'hi parli en vers. Per què anar-hi, si no? Perdona, Júlia, però nosaltres llegim una altra mena de coses. Ah, sí? De debò no vols descansar una estona, Júlia? Nosaltres no som poetes, val més que ho sàpiga. Doncs, què són? Bé, som... Savis. De debò? Déu meu. Senyora, això que vostè anomena poesia, ho deixem per a les criatures i els malalts. Sabem que l'amor és un desequilibri entre les vibracions centrífugues... Estan de broma, oi? Ho diuen per riure. No, senyora, en tenim la certesa. L'amor no existeix. El casament, l'instint atàvic de la reproducció... Vostès no s'han enamorat mai? Senyora, La ciència ens n'eximeix. des d'aquest punt de vista, és com la religió. Si saps prevenir, no cal curar. Si hi hagués més bacteriòlegs, no caldria metges. I el teu nòvio, Marcela? Què hi diu de tot això? Jo no... Perdona, Júlia, però la Marcela està promesa al doctor Dalmau.
Aquest senyor? Sí. Oh, no! Júlia! Ai, quines ganes tenia de veure-us! I ara ensenya'm la meva habitació, Gertrudis. I que hi hagi molta claror. He vingut a respirar claror i a fer-ne respirar. Quina hora és? Les 5. Què dius? 8 dies aquí ja m'heu encomanat l'ensopiment. Saps en què somiava? No. Amb el teu futur marit. Ui, quin honor pel doctor Dalmau. No era el doctor Dalmau, era el de veritat, l'Enric. Em sembla, Júlia. Tots dos fugiu en un cotxe descapotat de 200 cavalls. 200 cavalls blanc. T'envejo, Júlia. Tu sempre estàs de bon humor. Jo m'avorreixo tant. Ets vintage i t'avorreixes, que no tens ulls a la cara. Sempre portes un mirall a sobre? Sí, filla, és un gran recurs contra la tristesa i l'avorriment. Contra la lletjor del món. Mira't, Marcela. Ui, no. Em trobo horrorosa. Filla, no sé de què et queixes. Cabells foscos, ulls verds, llavis de magrana. Sí? Més colors que un cromo, ja t'he entès. Ai, pare de dir bestieses. Ui, què més vols? Assemblar-me a tu. A mi? A tu, sí. Però si ja sóc mig vella. Tinc més de 30 anys, Marcela, i aviat, quan riguis, se'n veuran les primeres arrugues. Però tu saps caminar com si el teu vestit fos, no sé, el teu esclau. Jo, en canvi, sempre semblo una campana. La roba em sobra per tot arreu. No sé on posar les mans o els peus. Els cabells se'm revelen i... Atura't. Vine cap aquí. Vine. I ara, gira't. No, com si fossis d'aire. Aplana la faldilla. I ara obre't l'escot. Ai! Espera. Tens un cos preciós, però em sembla que portes molts anagos. Només 2. Quin disbarat. El Plini diu que protegeixen. Dels microbis de l'amor? Au, fora. Tieta! Espera. No! Ara, va. Ja està. Ai, espera, necessites una flor. No, Júlia! Aquesta no. Per què? Què li passa? El Plini l'està estudiant. Es veu que té clorofilosi. Filla, això, més que un jardí, sembla una clínica. Però no et preocupis, els teus cabells la guariran. Ja t'ho dic jo. Ah, així està millor. I ara digues, n'estàs segura que l'estimes? Aquí? L'Henri, t'agrada sentir el seu nom, eh? I esclar que me l'estimo. I me l'estimo tant, Júlia, que de vegades penso que el meu amor no és amor, sinó pur egoisme. O ganes d'anar-me'n d'aquesta casa. Em deixes parada. De vegades et comportes com una criatura i de vegades parles com un llibre. És que jo sé llatí tot, Júlia. Aquí on em veus. Déu meu. Però jura'm que em guardaràs el secret, eh? T'ho juro.
Ai, estàs preciosa. Deixa'm el mirall. Té. No! Té. Què passa? Déu meu, No t'agrada la flor? ve cap aquí. Ja s'ha vist a la costa? Passa't sense por, Enric. Els tenim tots a dieta científica. Que potser us en rieu de mi. De qui vols que riguem, si no? No veus amb quina cara te la mires? Ja ho sé què passa. No faré mai el pes de Schopenhauer i del doctor del mal. En això tens raó. Encara que me'n passi totes les enciclopèdies del món. No fas el pes. Ho veus? No parlo de mi, Enric. Parlo dels meus pares i del Plini. A mi sí que em fas el pes. T'estimo. Interinament. Enric! Vull ser el teu titular. Estigues, eh? Deixa'l fer, Marcela. Això no fa cap mal. Ei, arriba el bacterista. Hola, Plini. Hola. Tu per aquí, Enric? Sí, ja ho veus, jo per aquí. Que potser et molesto? Oh, no. Només m'alteres els nervis. Doncs que s'ho prenguin amb calma perquè no porto cap pressa. Au, vinga, Plini, no et posis terrible, que aquí tots estem de bon humor. Sense cap motiu. Però estar content no en calen de motius. Això ho diu vostè amb la seva frívola ignorància. Sempre hi ha un motiu per l'alegria, Plini. Què me'n dius d'aquesta llum esplèndida? És la mateixa d'ahir. Però avui el cel és encara més blau. Èter i prou. I aquestes flors? Parlant de flors, em pots dir, Marcela, qui t'ha donat permís per collir aquest crisantèmum? L'he collit jo. I ara, mata'm, si vols. Vostè no li han ensenyat a respectar les plantes? Les plantes de l'amor, sí. Sé molt bé que vostè els protegeix. Què es pensa? Que sóc cec? Marcela, Enric, anem. I tu, Plini, vine amb nosaltres a banyar-te al riu en comptes d'ofegar-te amb un tinter. Si no vius ara, quan ho vulguis fer ja no hi seràs a temps. Va, a divertir-nos. Ni parlar-ne. Doncs, a reveure. On aneu tan precipitats? Al riu, al bosc o on sigui. A treure'ns la pols de sobre. Que hi ha cap problema? Ja t'ho explicarà el teu fill, que de parlar en sap molt. Marcela. Me'n vaig amb ells. No? Tu et quedes aquí. Et creus que em pots manar, tu? Marcela, queda't i explica'ns què ha passat. Jo mateix ho explicaré. Des del dia que aquesta dona Què vol dir, aquesta dona? va arribar a casa, aquí no s'hi pot viure. Home, no n'hi ha per tant, Plini. Esborrar de les coses més sagrades, ni la ciència respecta. Avui, per exemple, ha tallat un crisantèmus per ornamentar el cap de la nena. Només l'ha trasplantat als meus cabells. Li ha girat el cervell fent-li llegir novel·les. Si són novel·les instructives... Es passa el dia mirant-se al mirall? Això en una dona és natural. I ja ho feia Diana, segons el mite grec. La dona i l'aigua es compenetren. Però que no te n'adones, pare. La deixa festejar amb l'Enric. Tu què ets? Un científic o una espieta? Compleixo el meu deure de germà. Però no us he dit que el doctor Dalmau no m'agrada i que m'estimo l'Enric? No m'obligueu. La vida és així d'amarga, filla. Aquí li ho has d'explicar. Cendra amarga i prou. No el vull, no el vull! De grat o per força? Ja t'ho deia jo, Tomàs, que aquesta dona era nefasta. És la dona del teu germà, no del meu. I ben mirada... Què? Vull dir, ben mirat. I encara la defenses? La suporto. I estic tan avesat a suportar les dones. Doncs a mi ja se m'ha acabat la corda. I si jo no fos del sexe dèbil, jo l'hauria tret de casa. Calma, calma, restablim l'ordre. Marcela, tu a creure ta mare. I tu, Gertrudis, a creure'm a mi. I tu, a qui creuràs?
El destí dels pessimistes és que no podem creure ni en res ni en ningú. Ni en les creences no podem creure. Així, caseu-me amb el doctor Dalmau. Em fa molt feliç això que diu Marcel·la. Doctor... Ja torno. Marcel·la, on va? Que potser ets nosa. I ara... No, l'han cridat un moment. Sempre que arribo la criden. No ho troben estrany? Jo sí. No com a científic objectiu, però com a pretendent. S'està tornant molt guapa. Sí, potser massa guapa i tot. No confonguem el teorema, Plini. Com que estem obligats a casar-nos, posats a fer val més una dona guapa que una dona, diguem-ne, irregular. Vostè no és del meu parer, don Tomàs? Lamentablement, amb dones guapes no hi tinc experiència. Gràcies. Una dona ben proporcionada, tot i ser un monstre, seria un monstre proporcionalment suportable i no gens enutjós. Confirmo, doctor. Ho veus, mama? La tia Júlia els ha pervertit. Els agrada. És veritat, això, Tomàs? Jo l'únic que dic és que no és repugnant. I vostè, doctor? Què en pensa? La considero un cas interessant. En aquest exemplar femení, les línies ètico-anatòmiques s'entrelliguen de tal manera que hi ha perill. Estiguin tranquils. Ara ha sortit. Però no deu ser gaire lluny. Sento una olor de violetes que només pot venir d'ella. La ferum del dimoni, disfressada d'aroma femení. Donya Gertrudis, vostè que la té a casa seva, que no se n'adona del perill. No és cap dimoni, nosaltres no hi creiem en els dimonis. Només és una dona. Sí, mossèn, ja ho sé. Tenim la temptació a domicili. És un perill fins i tot per als homes amb principis. Imagini's els altres. Si vostè veiés com va pel carrer, com s'aixeca les faldilles a cada passa. Què suggereix, don Saber? No suggereix, ensenya. Porta mitges reixades. I si un home plausible com jo s'hi ha fixat, imagini's els altres que no tenen idees tan fixes. Ai, ai, oh, no puc ni respirar. Oh. No cal que digui res més. Vostè també l'ha vist. Ara mateix, amb aquella Pamela, senyors meus, que és una provocació. Oh, si és una Pamela com totes. Ai, vull dir, el que hi ha sota la Pamela. La seva manera de riure, de mirar, obrir la boca i d'ensenyar les cames. Vostè també li ha vist les cames? Per força! Figuris que cada tarda va a banyar-se al riu. Una pràctica higiènica, no hi trobo cap mal. Però és just el lloc on jo tinc el costum de llegir Horaci i meditar. És clar. I ara no hi pot anar. Oh, sí! Però no puc llegir Horaci. Vostès em fan pena. Pena, els dic. Uns homes drets i madurs, serens. I el frufru d'unes faldilles se'ls fa trontollar. I jo que la tinc a casa tot el dia. Plini, torres més altes han caigut. No us fa vergonya perdre el temps en aquestes coses? Quan tots ho sabem, que és una dona. Jo no, que no ho sé. Doncs és un sistema nerviós, com qualsevol altre. Per dins, potser sí. Però per fora... Ai, senyor, aquesta casa, que era un oasi de pau. I aquesta Júlia ha vingut a trastocar-ho tot. Que no te n'adones, Tomàs? És culpa teva, Gertrudis. Són els inconvenients de tenir família. Té raó. La família és una institució que hauria de desaparèixer. Què dius, ara? Hem de fer alguna cosa perquè se'n vagi. D'acord. Però qui li ho diu? Aquí, aquest jove baluard de fortalesa. Molt bé. Jo li ho diré. Però vés en compte, Plini. Un bon filòsof... No pateixi.
em sabré captenir. Ara torna. Doncs au, és el moment. No ve sola. Bona tarda, senyors. Em permeten que rebi aquí aquesta comissió que m'acabo de trobar quan anava a banyar-me. Ja saps que ets a casa teva, Júlia. Gràcies. Bé, nois, a què det l'honor? Senyora, l'honor ens el fa vostè amb la seva permanència entre nosaltres. Res de discursos. Doncs deixant estar els discursos. Els socis del nostre casino hem acordat fer un ball per tenir l'alta honra de convidar-la. Bravo, és una gran idea. Vol dir que accepta? Esclar, em moro de ganes de ballar. Així, senyora, li preguem que vostè mateixa fixi la data. Ai, per ballar tots els dies són bons. A veure, dimarts. Bravo, dimarts! Doncs ja estem entesos. Ai, tot i que no és vostè, don Gumersin, el president del casino? Sí, senyora. President honorari. Doncs hauria de ser vostè qui hauria de dir si el dia li escau. Sí, senyora, perfecte. Naturalment, vostè obrirà el ball amb mi. Jo? Vostè vol que jo... Sí, vostè. Vostè serà el rei de la festa. Serà un honor i un plaer, senyora. Gràcies. Alguna cosa més, nois? Voldríem que ens aconsellés sobre qüestions d'etiqueta. És molt senzill. Veniu. Em permet? Segui. Hauríem de saber més unes quantes persones. Perquè si hem de competir... Hi ha espectacles que reviven la persona. Calli, don Sever. I vostè, don Gumersin, no ho hauria d'haver acceptat. Home, jo només ho ha d'entendre, són joves. Això no justifica res. S'ha de procedir immediatament. Apa, Plini. Estic a punt, deixen-me fer. Però prudència, Plini, molta prudència. Així ho farem. I si convé, votarem una partida extraordinària. Però no voldria arruïnar-los. No ens faria res que vostè ens arruïni. Bé, doncs, fins dimarts. No hi faltaré. Senyora, senyors, amb el seu permís ens retirem. Adéu. Ai, pot estar orgullós dels socis joves del seu casino, don Gumersin. No estic. Anem, Tomàs? Sí. Quin remei. Vostès també venen, oi? Naturalment. Porti això. Vostè també se'n va, don Sever? Sí, senyora. I vostè, don Gumersin? Ho lamento. Això sembla una conjura. Tu no te'n vas amb ells? No, jo em quedo. Me n'alegro. Així m'explicaràs per què se n'han anat els altres. Com vulgui. O sigui que hi ha una explicació. Doncs vinga, t'escolto. No dius res? La tesi és... Jesús, una tesi? Tira endavant i sense por. Jo no en tinc cap de por. Bravo! Xoca-la. Bé, noi, tu t'ho perds. Saps que sou molt poc amables, els intel·lectuals. És que aquí no es tracta de ser amable. Llàstima. Es tracta... Digues-ho d'un cop. Es tracta de mi. Sí? De vostè. Però recorda-te'n que sóc una dona. En les qüestions intel·lectuals, el sexe no significa res. Oh, Plini, no em faci riure. Vostè tot s'ho pren de broma, no s'hi pot parlar amb vostè. Ets el primer home que m'ho diu. I vostè la primera dona. Que et mira de la vora. Però no t'espantis, home, i mira'm tu també, que no sóc cap desi desagradable. Faci el favor de no acostar-se. O sigui, que et faig por. Li dic que no. Doncs vinga, engega el teu discurs. Perquè es veu d'una hora lluny que portes un discurs a dins. No pares d'arrugar-te el front i d'estirar-te els punys de la camisa. Comença. Anava a dir... Veig que t'hauré d'ajudar. Primer ve el capítol de càrrecs. Exacte, el capítol de càrrecs. Aquí hi ha un malalt que es diu ensopiment. I jo el molesto amb les meves rialles, no és això? Sí, senyora. I no em diguis senyora. Al capdavall gairebé tenim la mateixa edat. Digue'm, Julià.
Júlia. Amb una mica d'entusiasme, home. Júlia. Molt bé, progresses. I ara tracta'm de tu. Ets l'únic de la família que no ho fa. No, això mai. Oh, això mai. Quin horror. Doncs tu mateix. Aquesta era una casa tranquil·la. Com un llac d'aigües mortes. Repartíem el temps entre l'estudi I l'avorriment. No, senyora. Júlia. Júlia. Així, continua. És inútil. Vostè tergiversa els sensus estrictos de les meves paraules. Sensus estrictus. Ho veu? Vostè i jo som de mons molt diferents. Ara sí que has dit una veritat. Tu tens 28 anys, però mal guanyats. Només vius de teories i això no pot ser. A la vida hi ha amor. Sí, no t'espantis. Amor per una dona, no per una teoria eixuta. Jo amb les teories en tinc prou. Doncs tanca't al teu laboratori amb els teus conills, si això et fa feliç. Però no vulguis destruir les il·lusions dels altres, impedint un amor que no coneixes. Ho diu per la Marcela. Per la Marcela, per mi i per tots. Quin dret tens, per savi que siguis, de dir-li si s'ha d'estimar o no i a mi prohibir-me de riure? Empelta les teves flors i vacuna les teves bestioles, però deixa'ns en pau. Jo treballo per la ciència, per la humanitat, encara que vostè no ho pugui entendre. La humanitat i què vols aconseguir? Una vacuna contra les il·lusions perquè et facin una estàtua quan et moris? Qui sap? No caldrà, ja ho ets ara, de pedra. Vostè sempre va parar al mateix lloc. Ai, Plini, per què no obres els ulls? El temps no torna. Fes una bogeria. Sigues feliç per un instant. Ja en soc de feliç. Ah, sí? Sí. Ho dubto. Escolta, Plini. Quan et despertes al matí i veus el sol que entra per la finestra, no tens ganes de sortir al carrer i mirar als ulls d'una dona per dir-li estima? No. No. Doncs no saps res de la vida. Res. Vostè no és qui per dubtar de la meva felicitat. Però tu sí, Plini. Me n'he d'anar. I no hem de fer les paus. Somriu, almenys. I mira'm a la cara. I digue'm que t'enamoraràs abans d'una setmana. Oh. Així. I ara, doneu la mà. No pateixin, senyors, que no mossego. Mirin, encara està sencer. No li he fet cap mal. Li has dit tot el que li havies de dir, Plini? No, mare, em sembla que no. Has claudicat. Jo, mare... Senyor, el baluart per terra. Res? Deixa'm estar. Plini! Us dic que em deixeu estar. Doncs fes-ho tu, Tomàs. Jo? Oh, no, gràcies. I vostè, don Sever? Ara com ara, jo. I vostè, don Comercint? Francament... Ja ho veus, Gertrudis. Potser no han deixat de ser savis, però comencen a ser homes. Homes. Ja està. Tornes a tenir visites. No pares, Júlia? Espero que no sigui un savi. Ui, no. Són els nois del casino. I em sembla que també venen en comissió. Doncs, que pugin. Pugeu. Mai, Júlia, mai t'estaré prou agraïda pel que has fet per mi.
encara que no em pogués casar amb l'Enric. Esclar que sí que t'hi casaràs, ja t'ho dic jo. Ai, que Déu t'escolti. Primer escoltarem aquesta comissió. Endavant. I seieu. Gràcies, senyora. Només serà un moment. Nosaltres li volíem demanar... Dimarts, quan va acabar el ball, em tractàveu de tu. Perdoni, estàvem una mica... Doncs m'agradaria que encara us durés. Oh, esclar que sí, i a nosaltres també. Aquest és precisament el motiu de la nostra visita. Sí, sabem que que te'n vas. I és per això que li... Et volíem demanar... Bé, és una cosa una mica... Ai, no em feu frisar més. Una signatura al llibre d'or del nostre casino. Si no ha de ser molèstia. El meu tren surt a les 7 i no tinc temps de pensar una frase sublim. No cal, amb el nom n'hi haurà prou. I què en fareu després? Ensenyar-la als vostres nets quan sigueu vells? Sí, probablement sí. Li devem... Devem semblar una mica ridículs, però vostè no sap... Tu no saps el que és això de viure en una ciutat on no passa mai res, on fins i tot el somriure d'una dona és un perill. Tu has vingut a trencar per un moment aquesta pau somorta i voldríem que en quedés algun rastre material de tu. Una rúbrica, almenys. Una cosa... Tangible. No voldríem que semblessis inventada. Deixeu-me el llibre. Que gran. Gràcies, Júlia. I si mai necessites algú que es faci matar per tu, aquí tens 2 víctimes disponibles. Sou tan divertits. A reveure, Marcela. Adéu. Adéu, Júlia. Adéu. Adéu. Pobres nois. Saps que tinc una mica de remordiments? Remordiments? Per què? Deixem-ho estar. Ara sóc jo qui s'està posant filosòfica. Es veu que el món tot s'encomana. Tu ens has encomanat una mica de la teva alegria. El Plini sembla un altre. El papà deixa anar de tant en tant una riallada. Oi? I la dedicatòria del seu llibre que t'ha fet Don Saber. A Julia Lozano y Melifluo a musa de l'alegria. Més val creure que és així. És clar que sí. Pregunta-ho a la teva mare. No em facis cas de la mamà. No te n'hauries d'anar, Júlia. Què diu? No m'entenc. Em sembla que s'ha trastocat. Però jo de tu me n'asseguraria. Vols dir que surti? Doctor? Se n'adona, senyora. Adonar-me'n? De què? No em digui que no ho ha vist. No sé de què em parla, doctor. Que la Marcel·la fuig de mi. Què diu, fugir? Es retira. Oh, però es retira amb tanta insistència que començo a sospitar que no... m'aprecia. Naturalment. Naturalment que no m'aprecia. Naturalment que vostè ho sospiti. Llàstima de flors. Em farà l'honor d'acceptar-les? Em sembla, doctor, que no les portava per mi. Accidentalment, potser no, però essencialment podria ser que sí. No el segueixo, doctor. Si li he de dir la veritat, abans de conèixer-la vostè, mai no m'havia ni passat pel cap portar flors a ningú. Accepti-les, li ho prego. Si no fos per vostè, no serien aquí. Són precioses. Sí.
I fan molta olor. Com totes les cariofil·làcies. Què diu? Cariofil·làcies. Em pensava que eren clavells. És el mateix. Ah, si és així, moltes gràcies. Jo me'n faig càrrec, sap? Sóc un home capaç de fer-se càrrec de qualsevol desviació. Sé amb una precisió quasi matemàtica que se'n pot esperar d'un cervell de 20 anys i femení. Però tanta aversió, física, podríem dir-ne, molesta una mica. Doncs no s'hi casi. Un rebuig sempre dol. El rebuig d'un ésser imperfecte, que potser ha pogut tenir mai una conversa sobre cèdules. Cèl·lules. Cèl·lules, oi que no? No. No veu que ella només vol ser mare de família? Que és home de bata i sabatilles, vostè? Que ha vingut al món de la ciència per tenir fills com a garrinets? Què n'ha de fer d'una dona que només sàpiga donar sopetes al nen i fer-li ballmanetes? Vostè necessita una altra cosa, doctor. Ja ho sé. Però a on la trobo? Oh, busqui. El món és gran, doctor Dalmau. Hi ha dones per tots els gustos. Li costarà trobar-la, ja ho sé. Però un cop la tingui trobada, llavors quina felicitat arribar a casa i que ella no sigui a la cuina, sinó al laboratori, davant el microscopi o llegint un llibre científic. Ai, com s'estimaran aleshores. No amb 4 petons inútils, com fa la gent vulgar, o al voltant d'un sopar modest, sinó amb un amor conscient, amb l'únic amor que és amor, la compenetració d'idees. És això exactament. Doncs, oblidis de la Marcela. I si no pogués? Segur que pot. Vostè és un home molt fred, doctor Dalmau. No ho cregui. També tinc les meves passions. Només que no en dic enamorament. En dic alteracions fisiològiques del sistema nerviós. Vostè es creu que no rebo estímuls? El magnetisme? És el magnetisme? Doctor, què fa? Ai, perdoni. Són els efectes del camp magnètic perfectament estudiats. Li prego que no s'enfadi amb mi. Sóc un cas normal. Renego de les dones en general. Però en singular. Déu meu. Als seus peus, senyora. Als seus peus. No te'n vagis. Què dius? Que et quedis, que no te'n vagis. Ho sento, tinc les maletes a punt. Queda't. Va, no surtis d'aquesta casa. Però, Plini, no siguis criatura. No te'n pots anar. T'estimo. Me n'alegro, sóc la teva tia. I vull que tu m'estimis. Ho sento, així de sobte em sembla que no podrà ser. De sobte? T'atreviràs a dir-me que no en sospitava res? Sí, alguna cosa sí. Ho veus? Sí que deus col·leccionar guants i mocadors, tots els que he perdut aquesta setmana. Els tens tu. I això no et demostra res? Tractant-se de tu, no. Vés a saber per què col·lecciona coses un home de ciència. No. No te'n pots borrar així. D'un amor que en realitat és culpa teva. Meva? Sí, teva. Tu em vas dir enamora't, Plini. Però no de mi. Em vas dir que no fos lliure de triar. Però jo no en sóc de lliure. Per què? Pregunta-ho al meu marit. El teu marit no n'ha de fer res d'això. Home, tant com això. I per què no em pots estimar? No em diguis que no ets lliure. L'amor no en sap res d'això. Són mentides i sofismes. La vida no en sap res. Els ulls es miren. Les mans es busquen. Les boques. Au, Plini, sembles un llibre de fisiologia avançada. Júlia. T'estimo.
encara que et sembli absurd. I no trobo paraules, però... Doncs no les busquis, perquè no m'has d'estimar. Però ho faig tant si vull com si no. Què tens? Què et passa? Ai, Déu meu, ara em sembla que m'he lluït. Alça el cap i mira'm, Plini. Per què? Per dir-me que no hi tinc res a fer. Per dir-te que t'equivoques. Tu no m'estimes a mi. Però no. No, tu estimes l'amor. Però l'amor ets tu, Júlia. No, jo només sóc la primera dona que has trobat quan has decidit començar a estimar algú. Sigui com sigui, és així. I sempre serà així. Serà un record dolç i agradable i el podràs explicar a la primera noia que estimis. No n'hi haurà mai cap. Oh, i tant que sí. Segur que n'hi haurà moltes. Se't coneix els ulls, que seràs un gran seductor. Sembla de refiar de l'experiència. Encara no en tens cap d'experiència. Això d'ara només són ganes d'enamorar-te. Tu mateix ho acabes de dir, que m'estimes sense voler. Tot això és massa complicat. No tant. Mira, Plini, aviat ens haurem de separar. Separem-nos com a bons amics. Jo tinc un gran deute amb tu. Per mi és vessar les primeres llàgrimes. Perdona-me-les. I quan ploris per una altra dona, pensa en les d'avui i en aquesta Júlia que sempre et recordarà amb afecte. Dóna'm la mà i no em guardis mal record. I recorda que encara no estàs enamorat. Ja està fet el sac i ben lligat. Què passa, Enric? Notícies espaterrants. Que has tret la rifa? Faig cara de ximple, jo? Que vols dir que són ximples, els que treuen la rifa? Els que treuen no, els que hi posen. Acabo de signar un contracte amb una empresa estrangera que ven cotxes per tot el món, menys aquí. I vol posar remei a aquesta situació, i el remei sóc jo. De debò? Imagina't que ja han carregat el vestuari. Quina mena de vestuari, Enric? 4 trajos i un frac. Per vendre cotxes necessites frac? Per vendre cotxes no, però per casar-me sí. Calla, boig. Naturalment que et semblo boig, perquè tu sempre has viscut aquí, en aquesta mena de farmàcia. Però els bojos són ells. Marcela, ja ho veuràs quan siguem lluny d'aquí. Crida el teu pare, Marcela. Júlia, vols dir? Crida'l. Papà! Papà, pots venir un moment? Què passa, Marcela? No ho endevines? M'estimaria més no endevinar-ho. Doncs és una llàstima perquè et privaries de l'alegria de veure la teva filla feliç. Us penseu que el matrimoni fa la felicitat? Depèn d'amb qui et casis, papà. I és amb ell, oi? Sento molt donar-li aquest disgust, don Tomàs, però no hi puc fer més. Jo no dic res, però i la teva mare, Marcela? Li hem donat paraula al doctor Dalmau. La Gertrudis dirà que sí. Jo prefereixo no assistir a l'escena. Deixa'm fer a mi. Gertrudis! Doctor! Júlia, sóc jo qui diu quan comencem. Però avui la sessió l'obriré jo. Vostè, que potser també escriu. El llibre de la vida. I els en vull llegir algunes planes. Es tracta d'un noi i una noia que es volen casar. Els capítols d'aquest llibre no són capítols matrimonials, són capítols amorosos. I en nom de l'amor, demano la mà de la Marcela i les 2 mans de l'Enric perquè es puguin casar de seguida. Però què vol dir aquest discurs, Júlia? No és manera de procedir. La Marcela ja està compromesa. Amb el doctor Dalmau, potser? Naturalment. Bé, jo... Entrava en els meus plans, les meves aspiracions, fer de la Marcela la meva col·laboradora, la meva companya, que pròpiament dit, la meva dona. Però
no entrava en els seus. Com a científic, em veig obligat a rendir-me a les circumstàncies. Renuncia, doctor. Vostè ha dit la paraula. Renuncia. Demano que consti en acte. I no s'hi oposa ningú? Tu vas. Sé que el matrimoni porta el caos, però perdre's per perdre's més val fer-ho a gust. I tu, Plini? Deixa'ls que es casen. I vostès? Seran feliços, Gertrudis. I tu com ho saps? No viuran aquí. Sempre hi han viscut. Ets tu qui ha portat el desordre. Vols dir la vida. Em vols donar lliçons? Tens una filla i no li has ensenyat a riure. Tens un jardí i no hi has collit mai cap flor. Només has sabut donar consells i has aconseguit que la pell dels teus fills tingui la tristor del pergamí. I ara me'n vaig. Ets una frívola, Júlia. Potser sí. Vés-te'n, vés-te'n. Sí, ja me'n vaig. Ja es veu que la tenies preparada, aquesta retirada gloriosa. Passi-ho bé, don Sever. Sense vostè serà difícil. Don Gumercí. Potser deixaré una mica de tristesa al cor d'algú, però... Júlia... Em sembla que ho he compensat, oi, Marcela? Senyor magistral? Senyor Pasqual? Ha estat un plaer escoltar-la. Li ho asseguro, li diu un expert. Ai, senyor Pasqual, però si sap tirar floretes i tot. Sap, vostè hauria de parlar més i escoltar menys, em sembla. Potser té raó. Potser té raó. Potser té raó. Doctor Dalmau. Vol que l'acompanyi? No, gràcies. Adéu, Tomàs. Adéu, Júlia. Gertrudis. Ja se n'ha anat. La tranquil·litat torna a aquesta casa. Sí, ja és fora. Se n'ha anat. Definitivament. Ja podem tornar a la vida plàcida. Li toca a vostè, don Gumercí. Ai, llegeixi vostè. Avui estic no sé com. Tots estem no sé com. A tots no. Gràcies a Déu. Ja el llegiré jo. Permeti'm un moment, senyor magistral. No te l'escoltis. Si em trobés en el teu lloc o pogués tornar enrere... Llegeixi, senyor magistral. Llegeixi. Que per santa era tinguda, que per casta era durada, entre totes beneïda i entre totes alabada. Així inicia el primer punt de la meva conferència sobre com combatre les passions.